Si li agrada veure els carrers il·luminats i plens de vida. Si vol anar a peu a comprar. Si vol que hi hagi més llocs de treball. Si vol comprar productes de temporada, autòctons i de proximitat. Si vol rebre consells de professionals. Si vol comprar només el que necessita. Passi per Caixa. Compri al comerç local.